Pàdua una nit d'hivern, un petit tub apuntava al cel. Galileu buscava en la foscor allò que l'ull no havia vist mai. I quan la lluna es feu més gran, no era llisa ni perfecta. Ombres fondes, cims i valls trencaven un cel sense defectes. Una nit va mirar Júpiter, tres petites llums tenia al costat. L'endemà ja eren en un altre lloc, alguna cosa havia canviat. Nit rere nit les va seguir, fins que en va descobrir quatre. No eren estrelles perdudes al cel, giraven al voltant d'un altre astre. No tot gira al nostre voltant, hi ha altres danses en la nit. Quatre llums vora Júpiter obrien un món infinit. Mira el cel, torna-hi demà, deixa que parli la realitat. Aquella nit, sense fer soroll, Júpiter havia parlat. Venus canviava de rostre, creixia i minvava sota el sol, i sobre el foc de la seva llum Galileu hi veié taques i ombres. El cel no era immutable ni perfecte com havien dit. Cada mirada pel telescopi feia més gran l'univers antic. No tot gira al nostre voltant, hi ha altres danses en la nit. Quatre llums vora Júpiter obrien un món infinit. Mira el cel, torna-hi demà, deixa que parli la realitat. Aquella nit, sense fer soroll, Júpiter havia parlat. Però a Roma li van demanar que renunciés al que defensava. Davant dels jutges va abjurar i a casa seva fou confinat. Podien fer callar la seva veu, podien prohibir-li el camí, però cap sentència no podia aturar els astres en la nit. Els anys li apagaren els ulls, que havien obert finestres al cel. Vell i sec, sota res ja no podia mirar els estels. Però Júpiter seguia allà amb quatre llunes al seu voltant, i la Terra seguia el seu camí, encara que ningú la veiés girar. No tot gira al nostre voltant, hi ha altres danses en la nit. Quatre llums vora Júpiter van canviar el nostre infinit. Mira el cel, torna-hi demà, pregunta, observa i torna a mirar. Perquè una nit, fa molt de temps, Júpiter va començar a parlar. Poden tancar l'home a casa, poden fer callar la seva veu, però les llunes de Júpiter continuaran girant pel cel.